El Centre Tecnològic Eurecat ha assajat amb èxit en els seus laboratoris de Manresa el funcionament del sistema que ha desenvolupat l'empresa Evila Projects de Sant Fruitós de Bages per a la desinfecció de les mascaretes FFP2 i FFP3, que són les que ofereixen el nivell més alt de protecció contra la Covid-19. I ho ha fet possible amb la seva utilització mitjançant tecnologia de radiació infrarroja i ultraviolada. En concret, l'assaig ha consistit en tastar el sistema amb el bacteri Escherichia coli, que d'acord amb els estudis científics realitzats és més resistent a aquests tractaments que el SARS-CoV-2. El sistema incorpora dues tecnologies. Primer s'aplica radiacions infrarroges que escalfen la mascareta i en segon lloc aplica llum ultraviolada. Segons les dades bibliogràfiques de les que es disposa, amb dos tractaments inactivarien teòricament el SARS-CoV-2. Un cop desinfectades, un cop passades pel sistema, les mascaretes es van analitzar el percentatge de bacteris d'Escherichia coli supervivents i d'aquí, en els diferents punts, i d'aquí es va calcular quina era la capacitat de desinfecció del sistema per als bacteris seleccionats. Com que els resultats van ser positius, el sistema era capaç de desinfectar en una proporció molt alta al bacteri, doncs es pot suposar que també és capaç d'eliminar el SARS-CoV-2 en les mascaretes. Els testos s'han realitzat amb la col·laboració d'Aigües de Manresa, que ha facilitat material i equipament per a dur-los a terme. Evila Projects de Sant Fruitós de Bages acaba de patentar el sistema i cadascun dels seus equips té una capacitat de tractament de 5.000 mascaretes al mes. L'empresa Evila Projects, fundada el 2008 a Sant Fruitós de Bages, té seus a Madrid i Mèxic i està especialitzada en l'aplicació de la tecnologia d'infraroig i energia ultraviolada a la indústria i al camp científic.